Hola, som la Júlia, l'Òscar, la Queralt i el Xavier. i us presentarem l'ós peresós. L'ós peresós viu en boscos molt densos de selves tropicals i viu la major part de la seva vida a dalt dels arbres. És un animal omnívor que s'alimenta especialment de fulles. També menja insectes, petits rèptils i aus. Les fulles, com són la seva principal font d'aliment i no tenen molta energia ni nutrients, a ells els costa molt poder-les digerir. Per això es desplacen tan lentament, com podeu observar aquí. L'ós peresós té les potes de davant molt més llargues que les seves potes de darrere i les seves ungles són molt llargues i són en forma de ganxo per poder enganxar-se millor als arbres. Alguns dels seus principals depredadors són els éssers humans, algunes serps com les anacondes, grans felins com pumes i jaguars i algunes aus de presa com l'al·ligarpia. Els peresosos posseeixen unes grans arpes que no només els serveixen per al seu manteniment, sinó que també els serveixen com una efectiva arma de defensa. Aquí, com podeu observar, li està atacant una al·ligarpia i el peresós es para vencent el seu perill. Després continua amb la seva marxa. Després d'11 mesos i mig d'embaràs, la femella dona vida a una sola cria, que estarà 25 dies enganxada a la panxa de la seva mare. Després es començarà la separació de la seva mare i 8 mesos després la cria desenvoluparà la seva pròpia vida. Una de les característiques que tenen els peresosos és que existeix més d'una espècie de peresós. Existeixen 6 espècies, que es classifiquen en 2 grans grups, Bradypus i Colopeus. Una altra curiositat dels peresosos és que solen pesar entre 4 i 5 quilograms i normalment fan 60 centímetres de longitud.